benvinguts a un nou programa de l'Alcalde Respon. Fa pocs dies que hem començat la tardor i deixem enrere una temporada d'estiu que en el pla turístic ha anat bé. Ha anat bé a la costa perquè ha fet bon temps i, malgrat això, a l'interior les xifres també són positives. Això és el que diu Turisme Garrotxa. I què ha passat en els pobles de la Garrotxa on tradicionalment ha estat positiva la temporada turística? Doncs li preguntem a la primera tinent alcalde de l'Ajuntament de Besalú, Fina Sorina. Benvinguda. Hola. Doncs això, com ha anat la temporada turística a l'estiu a Besalú? Aquesta ha estat una altra temporada excel·lent i fantàstica pel municipi de Besalú i per tota la comarca de la Garrotxa, i ho podríem fer extensiu a comarques gironines i a tota la resta del país. Hem tingut un temps excel·lent, cosa que ha facilitat segurament que moltes persones i moltes famílies es moguessin molt més per als nostres territoris. Un municipi com Besalú és un municipi turístic, és un municipi acollidor de persones que tenen ganes de visitar espais emblemàtics, amb patrimoni, amb molta història i molta cultura. Aquest any, un any més, hem atès moltíssims visitants a l'oficina de turisme. Ha augmentat significativament les persones que s'han adreçat a l'oficina a demanar algun tipus d'informació, alguna visita guiada, algun tipus de servei. Estem veient imatges del Besalú medieval, suposo que les visites s'han notat i l'ocupació també, no? Exacte. Són visites, són ocupació i són tots aquells serveis i totes aquelles despeses que acaben assumint i deixant en el municipi les persones que venen a visitar-lo. Em refereixo a tot tipus de comerç local i establiments de... No només de pernoctació, sinó també bars i restaurants que acaben proveint el que són els turistes de tot el que són menjars i begudes. No és que s'acabi, però sí que d'alguna manera és una data assenyalada per l'estiu, el Besalú medieval. Aquest any ha tingut lloc a finals d'agost. És ja una fira absolutament consolidada, on has comentat, es veu a les imatges que fa molt goig, és cert. Tenim moltíssims visitants que ja són assidus a la fira, alguns venen per primera vegada, comencem el divendres al vespre i s'allarga les activitats, que són moltíssimes, adreçades a tot tipus de públic i que inclouen molt tipus d'oferta. I molta va adreçada al que és la difusió d'història, de cultura i de patrimoni. N'hi ha una altra que és més de lleure, és més de diversió i té a veure també amb gastronomia. Però aquest apartat del que és cultura, del que és història i el que és difusió de patrimoni sempre el tenim molt en compte. Hi han estat moltíssimes les persones que han passat a l'estiu i al cap de setmana del medieval per Besalú. Les activitats d'estiu a Besalú s'acaben amb la Festa Major de la Vila. L'any passat comentàvem amb vostè que hi havia hagut una major participació activa, el que diríem activa, dels joves del poble, amb alguna iniciativa organitzada. Aquest any, quin és el balanç de l'Ajuntament de Besalú pel que fa a la seva festa? Aquest any el balanç que fem des de l'Ajuntament és molt positiu i fins i tot trasllado el balanç que ens han fet arribar associacions del poble que han col·laborat de forma activa en el que és l'organització i el desenvolupament de la festa, i ciutadans i ciutadanes que també ens han fet arribar la seva valoració absolutament positiva. Aquesta vegada vam apostar per fer un procés participatiu obert, per convidar a la gent del poble que tingués interès a dir-nos quina era la seva visió de la festa, com havia de ser la festa, perquè teníem clar que el temps han canviat. Per tant, era el moment també d'introduir innovacions i canvis a la festa. Ens vàrem reunir amb tota gent que va voler aportar les seves idees i el que vàrem consensuar entre tots plegats va ser que volíem una festa molt més oberta, molt més participativa i molt més solidària. Ha estat una festa que ha començat el dijous i ha acabat el dilluns. Han estat moltes les associacions del poble que han col·laborat. El Club Esportiu Besalú, el Centre Excursionista Besalú, el Club de Pesca. Hem tingut també la col·laboració amb temes esportius del Pitjampat de Catalunya. Llavors hem tingut el grup de joves
que s'ha implicat moltíssim i tot el que ha estat la nit jove del divendres i el dissabte, d'alguna manera l'han liderat i l'han portat endavant ells. S'ha fet un sopar popular el divendres, es va fer després del sopar una mena de recorregut per incentivar el que era que després les persones es quedessin a la festa amb les actuacions musicals, que portava el nom de Correbàs. Hi va haver gairebé 200 persones al sopar i gairebé 100 que varen participar en aquesta rua en el Correbàs. Llavors, tant el divendres com el dissabte, tot el que eren les actuacions van estar d'alguna manera escollides i triades i consensuades entre la gent jove del poble. Gairebé totes les activitats de la Festa Major s'han portat al centre històric i s'han fet a l'aire lliure. Ha convidat moltíssim aquest any el temps que hem tingut. Hi ha hagut Foment de la Sardana, que ha col·laborat amb tot allò que té a veure amb les sardanes, que hi han hagut moltíssimes audicions. Hem tingut també la col·laboració de Ràdio Besalú. Aquest any Ràdio Besalú ha estat precisament l'encarregada de fer el pregó de la Festa Major, perquè estan celebrant el seu 30è aniversari. I l'associació Cunts Recerca i Divulgació, que porten tot el tema de la Fira de Forjadors, que va tenir lloc el mes de març-abril, sempre és al voltant de Setmana Santa, tot aquest equip de persones que estaven a la Fira de Forjadors, en aquell moment varen elaborar i varen crear una escultura que han cedit, han regalat al poble i a Ràdio Besalú pels seus 30 anys. I llavors va ser, durant un dels actes de la Festa Major, el moment, no, d'inaugurar, de col·locar i de fer aquest reconeixement de part d'una entitat a una altra per 30 anys de bona feina. Si parlem de promoció econòmica, aquest any Besalú ha entrat a la nova campanya de la Llei de Barris, de la Generalitat. Sí. La partida que suposa entrar en aquesta campanya es destinarà a noves actuacions invisibles en el centre històric, en el poble, o a eixugar deute d'obres ja fetes? Mira, aprofito per comentar-te, abans he fet referència a unes quantes entitats que han col·laborat amb la Festa Major, i em podria dir alguna més, però canviant de tema i parlant ja de promoció econòmica, aquest és un any que ens hem de felicitar i estem molt contents des de l'Ajuntament, perquè hi ha hagut un grup de comerciants que el que han fet ha estat comprometre's amb el que era l'associació, que portava un temps d'inactivitat, s'han creat i s'han associat, hi ha una nova junta que té ganes de tirar endavant moltíssims projectes que tenen a veure amb què és promoció i dinamització comercial. A la Festa Major hi va haver algun tipus d'intervenció d'ells, i amb tot allò que té a veure amb la campanya de barris i comerç al barri, doncs de forma molt activa hi han participat. Estem en fase de pròrroga pel que fa a la Llei de Barris, portem ja bastants anys executant projectes i ens queden petits serrells per anar executant i anar tirant endavant. Grans inversions ja no en queden, perquè és un projecte que ja fa anys que desenvolupem, però sí que encara ens permet el que és la pròrroga anar cada any fent actuacions. Per exemple, Cal Tronc és un dels llocs que encara, per diferents fases, es poden anar fent diferents coses. Cal Tronc és la sala, diguéssim, d'activitats més culturals que està a disposició dels veïns del poble. I, d'altra banda, acabem d'iniciar el curs escolar. Com ha començat en els diferents equipaments públics de Besalú? Per exemple, l'Escola Institut de Salvador Vilarrasa, aquest curs com ha començat? Aquest curs s'ha iniciat amb normalitat a l'escola. És un institut escola que va completar ja fa un curs enrere tot el que era la línia de secundària. Per tant, hi hem tingut dues promocions que han acabat tot el que és l'escolarització obligatòria a Besalú. És un projecte que vam iniciar en el seu moment amb una voluntat i un compromís conjunt d'absolutament tothom: l'Ajuntament, les famílies i el mateix equip de professorat i equip directiu de l'escola. I va estar una aposta. N'estàvem tots molt convençuts,
però quan té lloc i quan veus realment com està funcionant, després pots analitzar i pots fer la valoració. I estem absolutament satisfets i encantats amb el que és tenir i disposar de tot el que és l'educació obligatòria a Besalú. Que els nois i noies no hagin de marxar als 12 anys a ciutats més o menys grans i que es puguin quedar a Besalú, això ens ha proporcionat moltes avantatges. Estem a 450 alumnes, més o menys, perquè et facis una idea entre els alumnes que entren per primera vegada a l'escola amb 3 anys i els que acaben ja l'escolarització als 16. Hi ha un equip de professorat molt consolidat, cada any hi ha altes i baixes, perquè és així en el món de l'ensenyament, però és un projecte que s'està portant a terme des de fa temps i que està funcionant. A la llar d'infants, sí, a la resta d'equipaments. A la llar d'infants també ha començat amb normalitat, una mica abans, perquè la llar d'infants no obre les portes el 14 com l'Institut Escola, sinó que les obre el dia 1. Estem al voltant d'unes 45 places ocupades. Hi ha infants del 0 fins als 2 anys i mig, els que encara no van a escola. Estan funcionant diferents aules i per complementar el que era una llar d'infants tradicional, que els alumnes van matins o van tot el dia i que segueixen en normalitat el que és l'ensenyament a la llar d'infants, es va obrir l'any passat un espai així com bastant innovador que li vàrem dir l'espai Petit Trobador. És un espai familiar on aquelles famílies que no opten per portar els seus fills a la llar d'infants, perquè no volen o perquè tenen una altra opció, se'ls ofereix un dia a la setmana poder entrar a la llar d'infants entre algú de la família, el pare, la mare, la persona de referència i l'infant. Hi ha un espai que és més de joc i de lleure i un altre espai que és més d'intercanvi d'informació, de grup, de conèixer professionals, de compartir informacions i compartir doncs, interessos o de compartir preocupacions que poden tenir les famílies. Aquest espai és el segon any que està en funcionament i en principi estar oberta el que és la inscripció en aquest espai, que si més famílies volen apuntar-se, doncs que es dirigeixin a la directora de la llar i els explicarà com realment està funcionant. I el tercer equipament educatiu que tenim a Besalú és l'escola de música. Aquest any han estat més de 100 les persones que s'han inscrit. Va començar també amb normalitat el dia 14. Tenim alumnes des de molt petits fins a molt grans, estan funcionant molts grups diferents, amb un equip de professorat, aquest sí ha consolidat, fa temps que no tenim entrades i sortides de professorat, sinó que és el mateix equip. Vam traslladar físicament el que eren les aules de l'Escola de Música el mes de gener, fa molt poquet, es va fer la valoració al juny que l'espai on està ara, que és Cal Campaner, és molt adequat, és un lloc fantàstic perquè hi pugui haver les aules i pugui tenir a lloc totes les classes i tota l'activitat musical. Llavors ja donem per finalitzat el trasllat i ja podem afirmar que l'Escola de Música s'ha traslladat definitivament aquí a Cal Campaner. El trasllat a l'Escola de Música ha condicionat un moviment pel que fa als espais d'altres entitats, sigui el grup de joves o l'hotel d'entitats. Com han quedat i quins són els espais als quals poden adreçar-se doncs, aquestes diferents activitats dels veïns del poble? Molt bé. Abans de comentar-te aquesta pregunta que m'acabes fent, el que tenim a mitges encara amb el tema de l'Escola de Música és que tenim pendent el reconeixement de part de la Generalitat de Catalunya per reconèixer el que és aquesta escola com una escola on hi ha ensenyament reglat. Hi estem, tenim l'expedient obert i l'estem seguint. Per tant, espero properament en algun moment poder-te confirmar que realment l'Escola de Música ja té l'acreditació i el reconeixement. Encara no és el cas. El fet de traslladar-se a l'Escola de Música
Pública, d'on estava a l'edifici de Cal Campaner, ens ha deixat espais buits a Cantenes. Vàrem fer una valoració al seu moment, vàrem recollir totes aquelles necessitats que ens havien fet arribar diferents associacions. Ja veus que n'hem anat parlant al llarg de l'entrevista. El teixit associatiu a Besalú, com a molts municipis del país, és molt potent. Ha crescut possiblement en els últims anys o sempre s'ha mantingut igual? No, el teixit associatiu creix i es manté. Algunes entitats hi ha relleu, i això és molt saludable i és molt bo. I algunes entitats passen un període com d'inactivitat, com l'Associació de Comerciants, però arriba un moment que hi ha altres persones que diuen és un projecte amb què creiem, amb què ens comprometem, per tant tornem a iniciar. Hi ha algunes associacions que d'alguna manera es creen de nou perquè hi ha la necessitat d'aquesta creació, com és el grup de joves, que fa poc més d'un any que un grup de persones molt joves van decidir també comprometre's, no?, i dedicar molta part del seu temps i del seu talent a treballar per ells mateixos i per la resta de persones del poble. Ens va quedar Cantenes molt desocupat i teníem aquestes reivindicacions de determinades entitats que els hi faltava espai. És bastant comú que les entitats necessitin un espai per reunir-se, per trobar-se i per deixar coses, fins i tot, no? Digue-li magatzem o digue-li temes més administratius. Llavors vàrem adequar totes els espais, totes les antigues aules de l'Escola de Llar d'Infants, i ara hem traslladat totes les entitats, menys alguna, que ja et comentaré, aquí a l'edifici de Cantenes. I són sales normalment compartides. Hi ha una sala on hi ha les associacions culturals, tenim el Foment, la CUNS i el Tallaferro en una de les sales. Ràdio Besalú ocupa un espai molt específic per les característiques que té la seva activitat. Tenim una sala compartida per absolutament tothom i tenim unes altres dues sales, que unes estan ocupades per entitats esportives i l'altra per altres entitats molt més socials o educatives. En una tenim els Desfrenats i el Besalú Cross, i a l'altra hi tenim l'AMPA i l'ANC. I és un espai que permet encara que més entitats puguin accedir-hi i puguin fer-ne ús, perquè les activitats de les entitats necessiten uns llocs per reunir-se, però no totes es reuneixen el mateix dia, a la mateixa hora. Per tant, és perfectament compatible que moltes més encara acabin accedint a l'espai i ens acabin demanant l'accés, i un petit reservat per les seves coses. Deia que no totes les entitats estan ara a Cantenes, i per exemple, un exemple que potser em dirà és el grup de joves, no? Que no està aquí. El grup de joves, en el moment que vam traslladar l'escola de música a Cal Campaner, el que vam mirar era quines eren les necessitats d'aules. I un dels espais de Cal Campaner, que era el que ja utilitzava el grup de joves des de la seva creació, no feia falta, sobrava. Llavors el grup de joves continua utilitzant Cal Campaner, una de les sales, per fer les seves reunions i les seves activitats. Molt bé. En matèria de comunicacions viàries, vam poder veure com en els nous pressupostos generals de l'Estat també es van oblidar altra vegada del desdoblament entre Besalú i, en aquest cas, Cabanelles. Són moltes les promeses de desdoblament de la Nacional 260 cap a l'Alt Empordà i no arriben, no? Com és d'important aquest eixamplament de la carretera per a un municipi com a Besalú? Aquest és un tema important per al municipi de Besalú, per a les persones que vivim a Besalú i per a les persones de les comarques i poblacions veïnes. Les infraestructures són bàsiques, són absolutament bàsiques perquè les persones tinguem facilitats de moviment i de trasllat entre uns llocs i altres. I aquest ha estat un país on el tema de les infraestructures no ha estat massa ben resolt, i és una de les qüestions que tenim pendents. Sí que ara, en les properes setmanes, hi ha una actuació molt necessària
el que és el municipi de Besalú, que té a veure amb una infraestructura on passen molts vehicles cada dia, que és el pont. El que és el pont de Besalú necessitava una reforma i en les properes setmanes s'iniciarà ja el que és totes les obres que han de consolidar i han de fer reformes el que és el pilar, el sòl per on passen els vehicles, les tanques de protecció, i estem a punt de veure ja iniciada aquesta obra. La resta pendent, com has comentat. Molt bé, ens trobem en els últims minuts de l'espai, temps que dediquem a conèixer les activitats que vindran. La més propera, aquest cap de setmana, amb la fira d'editorials independents Liber is Liber, suposo que tot a punt al poble ja. Sí, serà la sisena fira, la sisena edició d'aquesta fira. És una fira cultural on moltíssimes editorials independents es donen ja cita a Besalú. És una fira que atrau moltíssima gent de moltíssims llocs i és una fira que combina molt bé tot el que és l'amor i la passió per als llibres, per la cultura i per la llengua. I tenir el privilegi d'acollir a Besalú a tota aquesta activitat i totes aquestes editorials, doncs va ser en el seu moment una aposta que vàrem fer i n'estem absolutament satisfets d'any rere any tornar a celebrar noves edicions de Libres Liber. Comença aquest mes d'octubre tot el que és ja temporada de tardor. Després de Liber is Liber tenim el cicle del Festival de Música de Besalú, que hi haurà quatre concerts. Al cap de molt poquet tenim ja Fira de Ratafia i entrarem en totes les activitats que tenen a veure amb Nadal per acabar doncs ja tot el que és aquest any 2015. Hi ha un festival de màgia que té lloc ara també a la tardor i també s'està preparant alguna altra activitat de caire cultural. El festival de màgia seria la primera edició o no, ja n'han fet altres vegades? No. És un festival de màgia que ja s'havia fet en anteriors edicions, però ara havia estat un parell d'anys que no s'havia celebrat. Mm-hmm. Llavors serà la quarta edició d'aquest festival de màgia i tindrà lloc aquest mes d'octubre. Per tant, ja falta poc també. Doncs els espectadors apuntaran bé a l'agenda aquestes properes activitats que té previstes Besalú. Fina Sorina, primer tinent alcalde de la Vila Comtal, gràcies per ser aquí i respondre les nostres preguntes. Gràcies a vosaltres. I nosaltres esperem la setmana vinent amb un altre, en aquest cas, alcalde dels pobles de la Garrotxa, que ens parlarà i ens respondrà a les nostres preguntes sobre l'actualitat a la seva vila. Fins llavors, adéu-siau. Ja estem...